parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Propera parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Propera parada, Gavà. Propera parada, Castelldefels. Propera parada, Sitges. Propera parada, Vilanova i la Geltrú. Propera parada, Cubelles. Como consecuencia de los trabajos programados en la estación de Cunit, este tren circulará con demora. Atenció, senyors viatgers, a conseqüència dels treballs programats a l'estació de Cunit, aquest tren circularà en retard. Segur de Calafell. Propera parada, Segur de Calafell. Propera parada, Segur de Calafell. En teoria estem a Cunit i portem gairebé 30 minuts de retard per obres a Cunit. Propera parada, Sant Vicenç de Calders. Por Valls y Plana de Picamuchons. Tren con destino Lérida. Vía Valls y Plana de Picamuchon. Tren en destinació Lleida. Per Valls i Plana de Picamuchon. Encara estem a Sant Vicenç i portem ja 32 minuts de retard. Propera parada, Roda de Mar. Propera parada, Roda de Barà. Per retard de 30 minuts, en comptes de fer el canvi de maquinista Salomó, el fan a Roda de Barà, efectuant parada als dos trens. Propera parada, Salomó. Propera parada, Nules Tràfic.
Propera parada, Valls. Arribem amb 30 minuts de retard a Valls. Propera parada, La Plana, Picamoixons. Propera parada, La Riba. Propera parada, Montblanc. Propera parada, l'Espluga de Francolí. Propera parada, Vimbodí. Pròxima parada, Vinaixa. Propera parada, Vinaixa. Pròxima parada, Les Borges Blanques. Propera parada, Les Borges Blanques. Propera parada, Juneda. Pròxima parada, Lleida Pirineus. Final de trayecto. Propera parada, Lleida Pirineus. Final del trajecte. Al final hem recuperat la meitat de demora i arribem a uns 17 minuts de retard. Final de trajecte.
Ya,